Aquesta nit on caben tots els llibres és una immensa celebració. Celebrem la vitalitat, la creativitat i el prestigi de la literatura catalana, una de les més potents d'Europa. Celebrem la fortalesa del sector editorial, la primera indústria cultural de Catalunya. Celebrem un sistema de llibreries vigorós i innovador que fa arreu del país un autèntic servei públic i celebrem una xarxa de biblioteques amb un capital social de 4 milions d'usuaris amb carnet als Països Catalans. Però sobretot aspirem a ampliar la comunitat de lectors i lectores en català i els llibres en català que es venen, perquè la lectura obre la ment i el cor, fa créixer l'ús de la llengua i ens relliga a tots els territoris de parla catalana. Venim de molt lluny. La nit va començar un vespre d'hivern de 1951, quan Josep Maria Creuset va convocar un acte a la llibreria Catalònia. S'hi van aplegar 300 persones. Amb la persiana baixada i sense demanar permís, va començar un sopar clandestí i s'hi va lliurar el Premi Joanot Martorell. Al jurat hi havia Salvador Espriu i el premi se'l va endur Josep Pla amb El carrer estret, la seva primera i millor novel·la. En plena dictadura i amb la llengua catalana proscrita arreu, neixia el que amb el temps seria la nit de Santa Llúcia. I la nit va contribuir durant dècades, gràcies a tantíssima gent, però també a Òmnium Cultural, a garantir la supervivència de la llengua i la literatura catalanes, a recuperar-ne el prestigi, a crear lectors en català i a mantenir la nostra personalitat nacional en un context hostil que volia anorrear-nos. Venim d'aquí i la història de la nit és la història del redreçament de la literatura catalana. 75 anys de perseverança i de construcció nacional amb la llengua, la cultura i el país. I avui comença un capítol nou d'aquesta història memorable i fem un pas de gegant amb l'Institut d'Estudis Catalans obrint la nit a tota la cadena del món del llibre. Fixeu-vos, hem passat d'aquells 300 patriotes reunits d'amagat dins d'una llibreria a una audiència de milers i milers de persones celebrant en prime time des del MNAC la vitalitat i el prestigi de les lletres catalanes en el que ja és, i gràcies a vosaltres, l'esdeveniment literari amb l'impacte comunicatiu més massiu de la història d'aquest país. I recordem-ho, en un món com l'actual, quan tornen a bufar vents rúfols de guerra i barbàrie, d'intolerància i de xenofòbia, des de la diversitat d'aquest país de països, tenim un missatge per al món. En aquesta batalla per la dignitat ens calen més llibres i més cultura, per ser més lliures i més crítics, perquè aspirem a la justícia i a la llibertat, però també a la bellesa. I ho volem fer en català, la columna vertebral de la nació. Per això avui no podem dir ja està, sinó que diem al contrari, això ara comença. Bona nit, moltes gràcies i llarga vida a les lletres catalanes.